L'Ajuntament de Sueca, com ja farà a principis d'any, posarà en marxa un nou pla d'ocupació amb la finalitat de pal·liar els efectes devastadors de la crisi. Els llocs de treball als quals es podrà optar seran de peons d'oficis múltiples. Els interessats i interessades s'hauran de presentar les sol·licituds a partir del pròxim dilluns i fins al 30 de juny en el Registre General de l'Ajuntament. El primer es va fer a finals de 2009 i serà per donar suport al que és els peons de neteja de platja, muntant d'entarimats i tota la feina que se fa en estiu que requereix de molta mà d'obra. Per tant, se van oferir X llocs de treball per a peons d'oficis múltiples. Intentarem fer grups depenent d'on vinga la gent, si ve de l'obra, si ve del món dels pintors. Intentarem fer grups per coordinar-los i perquè siguin més efectius, com farem en l'anterior pla. I bé, donarem feina intentarem donar feina a quantes més famílies possibles. Requisits de les persones que accediran serà que siguin parells de llarga duració, si són majors de 25 anys i si han d'estar un any inscrits ininterrompudament en el servei, i si són menors de 25 anys, 6 mesos. Les condicions socioeconòmiques de la família també se veuran i quan més membres de la unitat familiar estiguin en l'atur, més se puntuarà a aquestes famílies. Per tant, sempre reincidirem en aquelles famílies en què la situació socioeconòmica siga desfavorable per a elles. El número de places encara no ha transcendit i dependrà de la consignació pressupostària que el govern local destinarà en els comptes de 2010 que encara no s'han aprovat. La regidoria de Política Lingüística de l'Ajuntament de Sueca, conjuntament amb altres consistoris, ha posat en marxa una nova edició, la tercera ja, de la campanya El Valencià en un clic. Com en els 2 anys anteriors, esta consisteix en la creació d'un CD interactiu que inclou actualitzats, enllaços amb tots aquells recursos lingüístics en línia que han considerat profitosos i interessants des de l'Oficina de Promoció Lingüística per aprendre valencià. Des del CD es podran consultar també webs, manuals, programes i bibliografies per perfeccionar o millorar el coneixement del valencià. En l'edició d'enguany s'han depurat i millorat els continguts, especialment els de llenguatges específics, a fi de facilitar el treball de les persones que es matriculen en la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià en les proves de capacitació tècnica. El CD es distribuirà a les escoles i instituts de Sueca, així com a les administracions i els organismes públics. A banda, tota aquella persona interessada en tindre'l podrà sol·licitar-lo i rebre'l gratuïtament en el Departament d'Informació i Atenció Ciutadana, situat a la planta baixa de l'Ajuntament de Sueca. I acabarem avui amb imatges del concert coral oferit dissabte passat a la capella de l'Asil d'Ancians pel cor de la Societat Unió Musical de Sueca i pel cor universitari Sant Llago de València. Amb aquestes veus privilegiades acabem més notícies el divendres. Bona vesprada.